Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou vídeo des d'aquí, des de Seattle. Abans de començar, m'agradaria donar les gràcies a Visca.com per ajudar-me amb els subtítols dels meus vídeos. I ara sí, sin más dilación, entra vídeo. Aquest és el primer vídeo amb 25 punts perquè el passat 8 de desembre va ser el meu aniversari i em vaig fer 25. De fet, aquest últim aniversari va ser l'aniversari més llarg de la meva vida perquè a les 6 del migdia del dia 7 de desembre aquí a Seattle hi va haver gent que ja em va començar a felicitar perquè ja eren el 8 de desembre allà a Catalunya. I no em van parar de felicitar doncs fins ben bé el 9 de desembre, perquè llavors lo típic, no?, de que la gent se n'oblida i et feliciten el dia després. Vaig estar rebent felicitacions durant 3 dies seguits i va ser molt guai. Per l'aniversari no em volia quedar aquí a Seattle perquè, bueno, doncs ja estic tot l'any i també fer una festa, doncs com que tampoc. I llavors vam dir, va, anem a fer un viatge. I llavors vam estar mirant els vols i el que sortia més barat era anar a Los Angeles. Vam anar a Los Angeles. Ens va costar molt trobar allotjament, però de cop al final un couchsurfing, un home així de quasi 60 anys ens va dir que ens oferia casa seva durant els dies que estiguéssim a Los Angeles i li vam dir que sí. I llavors va ser com el millor que ens podia haver passat perquè ens va fer de taxi per tot, ens va portar tot arreu amb cotxe, ens va acollir perquè l'any que ve se'n va a Espanya, fa allò que s'intercanvien cases, s'intercanvia la casa amb una persona d'allà cap a Múrcia i llavors ens va convidar perquè volia practicar el castellà i volia saber més coses d'Espanya. L'Estat ens està explicant que ell allà a Espanya el que tenia ganes de fer era el Camí de Santiago i ens va estar demanant com funcionava, si realment era tan internacional com ell havia llegit per internet. I vam estar mirant una pel·li, la pel·li The Way, que jo no l'havia vist, i llavors allà anàvem mirant la pel·lícula i ens anava demanant coses. Hi ha un moment de la pel·li que surt una mica com quina és la diferència entre pinxos i tapes i també ens va demanar quina és la diferència entre pinxos i tapes? I nosaltres, bueno, doncs que un pinxo és algú així com un tros de pa i una tapa és més un plat d'alguna cosa. I allà a Los Angeles que feia tope calor. I nosaltres que venien des d'aquí, des de Seattle, amb les jaquetes d'esquí així superabrigades, vam arribar allà i de tanta calor que feia, ens vam banyar al Pacífic. Ui, sabeu la pel·li de Zootopia? Doncs els parquímetres que surten a la pel·li, que són aquests, em vam trobar a Los Angeles i jo vaig estar tan contenta perquè em va recordar tant aquesta pel·li que és tan guai. Però evidentment abans d'anar a Los Angeles Siempre quise ir a LA, dejar un día esta ciudad. vaig celebrar el meu aniversari aquí. Llavors la família d'aquí em va demanar tenia ganes d'anar a sopar i vaig dir, uau, un tailandès. I va anar tota la família, també va venir la Vega, i vam anar a sopar un tailandès, així amb arròs i amb curt, tot molt bo. I la família em va regalar una samarreta, aquesta, que a més ficava Califòrnia i el dia següent marxàvem a Califòrnia. Ai, que guai! Me la vaig ficar tot el viatge. Els profes em van regalar un pastís que ficava Happy Birthday, Lara! Em conegui una mica sap que jo sense cafè no puc viure. La profe amb qui estic més estona em va regalar una targeta regal de Starbucks perquè em pogués anar a comprar els cafès que volgués. La Vega pel meu aniversari, com que també ja sap que m'agrada molt el cafè, i a casa seva no hi ha cafetera, o sigui, a la casa seva d'aquí no hi ha cafetera, em va regalar una cafetera, que llàstima que ja no la tinc aquí, perquè em va regalar una cafetera perquè la pogués deixar a casa seva, perquè sempre que hi vagi doncs em pugui fer cafè. I ara vaig portar l'altre dia i no la tinc. I llavors ara, com que arribava el Nadal, doncs ja a l'Instint van dir, uau, Lara, doncs potser seria guai que poguessis explicar una mica les tradicions de Catalunya a Nadal. I jo, vale, sí, cap problema. Us heu plantejat mai, a veure, com explicar les tradicions nadalenques catalanes a gent de fora? Perquè és tot de cagar. Vaig preparar un PowerPoint, llavors, clar, el primer que els deia era La palabra que tenéis que conocer para entender las tradiciones navideñas catalanas es esta. Llavors, clar, com que cagar és així una paraula molt familiar, evidentment és una paraula que no s'ensenya a l'escola. Llavors ho buscaven a Word Reference, un diccionari online, i llavors quan veien que era to shit, es petaven de riure. Jo també ho faria, saps? Però clar, els deia, és que és imprescindible que sapigueu aquesta paraula, perquè si no la sabeu, no entendreu de què van les nostres festes. Llavors els anava passant el PowerPoint, llavors els explicava una mica el menjar, una mica els Reis Mags, i llavors també els explicava que allà a Catalunya doncs, ens encanta fer pessebres. I llavors els hi passava aquesta imatge del pessebre i deia, molt bé, veieu alguna cosa així diferent? I llavors veien una persona que semblava que cagava i tots, uau, en sèrio? I llavors els hi passava aquesta altra imatge i els hi feia buscar el caganer. I llavors els hi passava aquesta altra imatge i els feia buscar el caganer. I clar, és que es petaven de riure, saps? I llavors, clar, vaig fer una mica de recerca per internet i vaig buscar una mica l'origen del caganer. I llavors, es veu que
no se sap gaire quan va sortir, però que més o menys cap al segle XX els hi demanava també perquè creien que la caca era símbol així com de prosperitat i de bona sort. I llavors algú d'alguna classe deia, oh sí, perquè és fertilitzant. I jo, molt bé, perquè clar, com més caca tens, doncs millor surten les plantes. Per acabar, els ensenyava aquesta foto. I clar, doncs quedava una mica flipant. El que em va faltar perquè Amazon, com ho va entregar el divendres a la tarda, va ser això, mireu quin caganer, quin Trump, el vaig comprar per Amazon i és enorme i hagués molat tope que els nens haguessin vist aquest ultra caganer que flipes de Trump, però Amazon no m'ho va fer arribar a temps i no els hi vaig poder ensenyar, però bueno. I de fet aquest caganer és un dels regals que els hi faré a la meva family per Nadal. En paraules del meu amic físic, Toni, potser és una mica escatològic, però mira tu, és que els catalans som així, Les nostres tradicions van de caca. Després d'explicar-los el caganer, doncs que llavors venia el cagatío. I resulta que alguns dels profes que ensenyen castellà allà a l'Insti han passat algun Nadal a Catalunya. Coneixen cagatío i el caganer. I ens hem motivat molt i vam construir un cagatío. I va ser molt guai. I llavors allà, així amb el tronc, i llavors també vam cosir una mica la barretina, anar-ho enganxant, que de fet ara aquest caganer està al costat de l'arbre de Nadal de la meva família d'aquí. I llavors per presentar el cagatío. Els nens, primer passava aquest vídeo. I learned at that time about something that I think we should be doing in this country instead. In the Spanish region of Catalonia, they have something called the cagatío, or poop log of Christmas. Si voleu veure sencer, us deixo el link aquí baix. I després de passar-los aquest primer vídeo, passava un altre vídeo que els avisava que no només hi havia anglès, sinó també hi havia català, castellà, francès, italià, perquè jo creia que era molt interessant. Comment ils mangent? C'est un bout de bois. Mais tu ne vois pas la bouche, il y a une bouche. Ah bah c'est pas comme la mienne. Oui, mais après, quand lui te sort, il ouvre la bouche. Ah. Si el voleu veure sencer, també us el deixo aquí baix. I llavors, evidentment, després d'ensenyar-los tots aquests vídeos, sentir 2 o 3 vegades que els nens el picaven, us ensenyava aquest vídeo d'aquest nen, que també us el deixo aquí baix, sencer. Perquè veiessin com piquen els nens catalans el cagatío que cagui. I llavors nosaltres el picàvem! Cagatío, d'avellanes i torró, no caguis arengà, que són les assalades, caga torrons, que són més... I sabeu què cagava? Cagava torrons de l'almendro! Un súper aquí a Bellevue, que és del World Market, i llavors de la part d'Espanya tenen aquests torrons que no són tan bons com els de la Xixonenca. No ho són, però val més això que res. I llavors els deia, uau, mireu, ha cagat, perquè llavors clar, els deia, uau, no, que clar, és que el vam fer, li hem donat fruita aquesta nit, llavors se l'ha menjat i llavors jo crec que avui ja podrà cagar alguna cosa. I llavors clar, tots em quedaven mirant amb cara de què culleres estàs dient? Però jo els deia, sí, va, caguem-lo. I llavors el cagàvem i xatxan, cagava torrons de l'almendra i llavors se te'l menjava una mica, deia, no, que els agradava molt tot. I llavors aquí als Estats Units, per Nadal, hi ha una tradició, que és la tradició de l'ugly sweater, que vol dir com el jersei lleig. Perquè llavors, doncs, lo típic que es fan sopars de Nadal i és el sopar de l'ugly sweater. Llavors tothom ha de portar un ugly sweater. I llavors, com que pel meu aniversari estava ni amb la Maria, ni amb la Sergio, ni amb la Lídia, i llavors ens vam veure cap de setmana, i feia dies que no ens veiem, em regalava un ugly sweater. És aquest que porto posat. És molt guai. Mireu, hi ha un Papa Noel cagant! És que és genial! El van veure i van dir, Este es para Lara. i mireu, és que ja només em faltava tenir un Papa Noel cagant, després el caganer i el cagatío. Això era l'últim que em faltava. Després d'haver estat donant la tabarra de que les tradicions catalanes són de cagar, pum! La tradició més yanqui de totes, cagant, és el millor. Estic molt orgullosa, 3 mesos, 6 vídeos. No està malament, A veure, que potser sí que em podria fer més, però llavors és que només viuria per fer vídeos. A part que també tinc una mica de puta quedar-me sense coses per explicar. Perquè clar, 25 en el fons són moltes. I aquest any no torno a casa. Serà el primer Nadal de la meva vida fora de casa. Sempre que he estat a fora per Nadal he tornat, però aquest any vaig decidir que estava lluny. Bueno, serà estrany, però també en tinc ganes. Passaré el dia 24 amb la família d'aquí. Llavors el dia 25 a la tarda ens veurem amb la Vega, el Sergio i la Lídia, que ells tampoc han tornat a casa per Nadal. I el dia 26 me'n vaig a Nova York una setmana, perquè, clar, evidentment, no torno a casa, però vaig dir, home, no em quedaré a Seattle tot el Nadal. I me'n vaig a Nova York una setmana, per tant, per cap d'any estaré allà. Evidentment, aniré a Times Square a passar les campanades i diuen que estàs tantes hores allà dret que et recomanen que et posis un bolquer, perquè no vas al lavabo durant moltes hores. No sé si ho faré o no ho faré, però això és el que m'han dit. Espero que us hagi agradat molt aquest vídeo. Sabeu que m'encanta que em deixeu comentaris, missatges, whatsapps. I bon Nadal i bon any nou a tots i a totes. I us envio un petó i una abraçada ben